és que té moltes influències en moltes parts, que està ocorrint actualment la música de festa, des que existeix les bandes sonores, el cine, tot això va funcionant-se i va mesclant-se i va integrant influències de la música del cine, de la música nacionalista, com, no sé, compositors com espanyols, com Codina o Albéniz, van agarrant harmonies d'ahir i va evolucionant tot allò. I veureu com Lídia és una marxa de mora molt poc habitual i molt diferent al que